Directament els objectius que estan establerts a l'acord. Establir una puntuació mínima que serà de 5 punts. En el punt B, els objectius de departament, també en aquest cas, també si no hi ha definició de cap objectiu, aleshores també s'aplicaran directament els objectius que estan establerts a l'acord. També es modifica l'article 4.3, que és el programa de marc estratègic, en cas de que no s'establisca ninguna estratègia global per part de l'equip de govern o no es repartisca en la totalitat, aleshores el crèdit que sobran passarà al programa d'iniciativa que ja s'ha d'interès de l'article 4.3. La proposta no es desde el mes siguiente, es desde la publicación, dicho desde el mes siguiente, pero es desde la publicación. Ahí va, había una orden de lectura. ¿Turno de palabras, señor Reyes? L'actitud per part de l'equip de govern vers a este component de productivitat, perquè, si no recordo malament, i per això m'he buscat la llibreta, perquè tinc costum d'apuntar, de fer anotacions, l'hem passat en la comissió d'Hisenda de quan l'any passat se'ls va negar perquè se va dir que no havien sigut mereixedors. Jo vaig manifestar públicament a la comissió i vaig dir que si no hi havia en cap departament que no se podia mereixer, s'havia mereixut poder cobrar aquest complement. Volia recordar, i vaig recordar en aquell moment, que resulta que s'havia fet tirat endavant la xarxa llibres. La xarxa llibres va suposar moltíssimes hores de treball per part de moltes funcionaris de l'Ajuntament. Crec recordar que se va tirar endavant gràcies a l'esforç i al treball de moltíssima gent, i crec que aquell sector, per supost, aquell departament havia tingut que estar per almenys premiat. També no vull oblidar també la part d'intervenció, perquè després que es fa una feina, després la intervenció en pocs dies va haver de donar sortida i tornar tots aquests dos diners. Però no res, en aquell moment se va considerar que no, que estaven molt ben pagats, i aleshores que no s'hi parlava. Era la decisió política, nosaltres vam acceptar, vam manifestar la nostra disconformitat, però, clar, el que no puc comprendre és com podem canviar les coses d'un any per l'altre. És a dir, què és el que ha passat en un any? A veure, aquest any no hi ha hagut, jo crec, cap feina extraordinària per part de l'Ajuntament, que hagi suposat un gran esforç, i per això que tots els departaments hagin hagut d'estar premiats. Era una decisió que s'ha pres, jo crec, a correcuita, perquè hi ha molta maror i molt de malestar dins del que és l'Ajuntament i dins del funcionariat, doncs s'ha pogut contentar fent un repartiment equitatiu de 150 euros a cada un, i així és, acallem les boques i caiem un poc de malestar. Perquè, des de l'ogo, jo vinc tots els dies a l'Ajuntament, tots els dies no vinc a vostès, però des de l'ogo sí que ja l'aire que s'ha respira, la veritat, no és gens agradable, moltes vegades en molts departaments. Però, clar, per què dic que s'ha fet tota correcuita? Perquè justament per poder passar este punt per este plenari se va haver de fer primer una taula de negociació. Una taula de negociació fa cosa d'una setmana per donar a conèixer la decisió que s'havia pres i que anaven a repartir este complement de productivitat. Per supost que la taula de negociació va haver d'acceptar corrents i de pressa, perquè si no se pagava i no se feia efectiu i no passava per este plenari, o se convocava un altre plenari i se perdia el complement de productivitat. Marquem uns objectius. Ara jo dic, dins d'aquest departament marcarem aquest objectiu, este i este. Què passa? Si no assolixen aquests objectius, resulta que no cobrarà el complement. I jo la pregunta que em faig és com se mesurarà aquell departament que no té cap objectiu cobrarà el complement de productivitat. I aquell departament que tindrà tres objectius però que el regidor considera que no s'hagin assolit, no cobrarà res. Jo és que aquí està tot molt ambigua i no ho entenc. No ho entenc perquè crec que s'ha fet molt de pressa i això s'ha de parlar a les taules de negoci. I parlo també de la pressió a què estan sumats els 12 funcionaris per les altres responsabilitats que tenen. I només cal remetre'm que en cas de que hi hagi algun tipus de problema, el cap de turc sempre és un d'aquells funcionaris. Es presenta aquí avui una modificació de criteris i objectius posa per al repartiment del complement de productivitat, però de fet el que es presenta, tal com ha dit la portaveu del PBI, és un canvi en la puntuació en el cas de no haver objectius. I aquesta és una qüestió que en castellà diuen que esta qüestió tiene mucha enjundia, no? Avui m'anticipo en vocables al senyor Mat. Esta qüestió tiene mucha enjundia. Aleshores, només cal pegar una mirada enrere i fixar-nos en els objectius que marca cada departament per tal de considerar si augmenta o no la seva productivitat. I ens hauríem de fixar també, en la documentació passada i en la que ha vist en altres anys, en l'informe jurídic i l'intervenció que dona la benedicció a aquests complements de productivitat, evidentment, perquè aquest informe està fet per funcionaris
que poden estar beneficiats per aquesta mesura. I això facilita el sistema. I també ens podríem fixar que la vida, diguéssim, contemplativa de qui governa i al qual tot li sembla bé ara, encara que abans tot li semblava malament en el tema de complements de productivitat i de sous als funcionaris. I vist això se m'acudeixen diverses qüestions, si són objectius o subjectius als informes jurídics i d'altres benediccions legalistes en què se sustenta aquest dictamen, que avui se presenta aquí. Me pregunto, i em pregunto, si són redactats per una part implicada i afavorida, es poden considerar com una justificació suficient? Ho pregunto perquè al final votarem els 21 que estem aquí, no votaran els funcionaris, votarem els 21 que estem aquí. I hauríem de preguntar-nos si seria suficient per a compromís aquest dictamen recordant els seus argumentaris d'abans d'arribar al govern. I està clar que votaria que no. I em pregunto si seria suficient per a Podem també recordar el que era Podem abans i el que és ara Podem. I també hauríem de preguntar-nos si és suficient per al PSOE, que sempre ha estat en una actitud crítica. Però vist qui fa els informes jurídics i altres benediccions burocràtiques, sí que s'ha de tenir clar que qui dona carta de naturalesa a aquest complement de productivitat i la seva viabilitat al cobrament és el govern municipal, els apartidistes, que és aquesta paraula que ara se posarà molt de moda, no? Serà el govern municipal, a majoria absoluta, qui decidirà aquests pagaments. I en aquest punt, jo sí que us proposaria, des d'acord ciutadà, que pensem que hauria d'haver estat el govern que hauria d'haver analitzat aquests objectius, com una idea. Penso que en el llistat que va haver d'objectius en el seu moment, quan ho va presentar el Partit Popular, hi havia coses que es podien solapar amb la normativa que regula l'estatut de l'empleat públic. Aleshores, no acabo d'entendre com poden haver deures i obligacions de l'empleat que figuren com a objectius quan allò és la teva mateixa condició de funcionari la que fa que allò hagis de complir. És una cosa que des del govern s'hauria d'haver analitzat quins objectius podien formar part o no per aconseguir aquest complement de productivitat. Està clar que les coses a última hora no es poden fer, però ara entendre la portaveu del PPI que a 2016 al final estàvem en processos electorals, és a dir, és el que té la política, no? En aquest sentit, vull entrar en l'escenari que es planteja, és a dir, si un departament no fa res perquè no pensa establir objectius de 5 punts, ja no dic la cara que poso demà als meus alumnes com ho diuen perquè m'ha suspès i aquí sense fer res ja tenc un 5, no m'he fixat en aquest tema. Però ara fiquem-nos en el tema d'un departament que tingui un mal dia o una mala nit i se s'ocorrisca marcar objectius i que no es complisquen. A veure, la lògica diu a què m'he d'arriscar, on m'he d'arriscar. Si no fem res, tinc ja 5 punts. I aquesta cosa trobo que des de l'equip de govern hauria d'haver tingut més cura, tal com ha dit la representant del PBI.